però la que més pena em feia era ella, promesa des de naixement. Quan va créixer es va negar a casar-se amb el noi que li havien assignat i una nit la família d'ell es va venjar de la humiliació tallant-li el nas. La seva mare sempre l'acompanyava. Ho tens tot, Nàdia? Sí, mare, ja podem marxar. Kabul. La guerra ha acabat. Els talibans han instaurat el seu règim. Cases destruïdes. Bicicletes. Algun cotxe soviètic. Nens forçosos i estripats. Carrers oberts per les bombes. L'esquelet d'un hotel amb un anunci absurd de Kodak. Vaig buscar alguna cosa coneguda que la guerra no hagués aplicat. Alguna cosa que em demostrés que el que jo recordava d'abans de l'atac a casa era real, que no m'havia imaginat aquell passat feliç. Només vaig trobar el cel blau, fred i diferent. Si almenys hagués vist papallonejar un estel, però no en vaig poder trobar cap. Els talibans també havien prohibit el joc més estimat dels nens de la ciutat, el joc preferit del meu germà. Nàdia, Nàdia, corre, vine, que no ens vegin els talibans. Hem d'anar a buscar ràpidament un lloc on poder dormir. On podem anar? Demanarem ajuda a la tieta. Què voleu? Necessitem que ens deixis dormir aquí uns dies, sisplau, fins que trobem un lloc millor. Però si em has deixat les teves dues altres filles, no queda més lloc. Sisplau, necessitem dormir sota un sostre. La Nàdia ha de recuperar-se de la seva darrera operació. D'acord, però només uns dies. Vale, d'acord. Dormireu aquí, no queden més mantes. D'acord. Com ens ho farem, mare? Anem a dormir ja. Demà serà un nou dia. Sí.